Mans que dibuixen, pinten, poleixen, ballen, escriuen. Mans que esgrimeixen pinzells, llapis de colors, càmeres, esprais, rodets. Mans que mostren el camí. Les mans són art. L'art és cultura. La cultura, com a dret universal que és, hauria d'arribar a tothom. Del centre cívic a la presó, del centre educatiu a la unitat de salut mental, del bosc al museu. A la Fundació SETBA treballem des del 2009 amb col·lectius en risc d'exclusió, posant-los a les mans aquesta poderosíssima eina. Ideem, desenvolupem i visibilitzem projectes amb institucions i entitats que treballen amb dones i joves interns en centres penitenciaris de Catalunya, persones que conviuen amb trastorns mentals, artistes amb discapacitat intel·lectual. I sempre ho fem amb artistes professionals de primer nivell. Despertant l'interès per l'art i la cultura, hem contribuït a fomentar l'apoderament i a millorar el benestar i l'autoestima de més de 800 participants de 76 entitats i 6 centres penitenciaris, amb el suport d'empreses privades i institucions públiques que ens han ajudat a desestigmatitzar i a visibilitzar la realitat d'aquests col·lectius. Durant aquests anys, 243 joves han intervingut sobre 100 metres lineals de murs i durant el procés artístic han aconseguit reduir la conflictivitat. 355 usuaris d'entitats de salut mental han pintat un centenar d'arbres i gràcies a una activitat de correspondència artística que hem fet amb escoles en el marc d'aquest projecte, s'ha pogut detectar un cas de risc entre l'alumnat. A més, 9 dones han esdevingut coautores del fotollibre Brians, Mujeres Invisibles. I més de 8.000 persones amb discapacitat intel·lectual han participat en el Premi SETBA, el certamen artístic més ben dotat de l'estat espanyol. En definitiva, l'art ens ha acompanyat al llarg d'aquests anys, creant, transformant, evolucionant. La cultura salva, ens salva a totes i a tots. Fundació SETBA, cultura amb valor social.